Estem a la masia de Can Borrell, on l'Ajuntament fa una recepció de benvinguda als nens saharauis acollits per famílies d'Arenys Amunt. El acto de hoy es para hacernos un poco la acogida institucional aquí en Arenys Amunt y también para que unas cosas para que conozcáis el pueblo y para desearos que la estancia aquí en Arenys Amunt con las familias sea agradable y os llevéis un recuerdo que os dure mucho tiempo de nuestro pueblo y os sintáis bien acogidos. También este acto es un reconocimiento a las familias que os acogen por su solidaridad, que es importante en estos temas, ¿no? Vosotros estáis aquí porque ha habido una gente que de manera solidaria ha intentado acogeros, que seguramente estáis muy bien y ellos están muy contentos de teneros entre ellos. Qui són els que entenen el català? Jo també. Només d'estar aquí. Fàtima és molt espavilada, perquè una vez que viene ja sabe català, no? Segur que a Arenys Amunt heu vist que a les cases i en els pobles tenim moltes coses. Sí. Però no us penseu pas, no us penseu que perquè tenim més coses som més feliços. No, perquè jo veig a vosaltres que sou molt feliços, sí o no? Esteu molt contents. Mireu, en el món hi ha molts llocs. Hi ha llocs que tenen més coses que aquí, i hi ha llocs que tenen menys. I els homes només serem feliços si som capaços de ser amics i de compartir el que tenim. Com a pare acollidor dels nens saharauis és engrescador, és una experiència molt bonica. També porta bastants mals de caps, perquè esclar, és un més a la família, una gent totalment diferent, d'una cultura molt diferent que ens hem d'adaptar. La veritat també és que ells venen molt predisposats a estar bé amb nosaltres. I nosaltres també, esclar, no? Des del primer moment que decidim acollir una criatura, és perquè realment en tenim moltes ganes i que tot funcioni bé. Sempre hi ha aquests petits problemes domèstics, però com qualsevol altra situació normal o familiar que puguem tenir. Jo crec que és una experiència molt gratificant, que valdria la pena que qui pogués la pogués fer per altres anys, tenint en compte que també vol uns esforços i unes compenetracions i lligar les situacions. Pensem també que són nens que venen molt necessitats perquè allà les estan passant magres, passen uns estius molt dolents, molt calorosos, de 40 graus en amunt. Vull dir que en certa manera que és com una necessitat que els puguem treure dels camps de refugiats del Sàhara. També, quan són aquí, també aprofitem per dur-los al metge, els fan revisions exhaustives o bastant exhaustives. Si convé anar a especialistes també els hi portem, qüestió de boca, qüestió de ulleres o fins i tot radiografies o tot el que calgui. Vull dir que és una feina que jo crec que està molt bé, que és molt necessària i que ells que n'estaran contents i satisfets sempre. Vull dir, val la pena. Encoratjo a tothom que s'animi a tirar endavant aquests projectes i que per molts anys puguin anar vinguent aquí a Arenys Amunt. Tu has passat bé aquí a Arenys Amunt? Sí, me l'he passat molt bé. Quines coses has fet? Moltes, ja no me recuerdo. Algunas sí, me he anat a la platja, a la piscina, muchas cosas, de compra de muchas cosas. Que sabies nedar ja? Sí. I tu què has fet, tu? A la playa, bañar la piscina, moltes coses.
Tu has passat bé? Sí, he anat al Tibidabo, moltes coses. Quina cosa t'ha agradat més d'aquí Arenys Amunt? A la piscina, moltes coses. I a tu què t'ha agradat més d'aquí Arenys Amunt? A quasi totes. I el menjar, aviam, quin menjar us agrada? I no m'agrada tot menys verdura. A tu també? Tot. A tu també t'agrada, no t'agrada la verdura? M'agrada. A tu t'agrada? Sí. I aviam, abans el senyor alcalde us ha preguntat si havíeu provat les cireres. Tu les has provat? Sí. ¿Te han gustado? Sí. ¿Sí? Sí. Yo también, prueba de nuestro. Sí.